Hola a tots i a totes. Segur que molts de vosaltres ja heu sortit al carrer a caminar o a córrer i ara més que mai hem de seguir cuidant el nostre sòl pèlvic. I què millor que fer-ho que fent hipopressius. La classe que farem avui necessitarem una paret, sí, serà una classe més postural. Necessitarem, a part de la paret, una alça, una cadira i un coixí per les posicions de sentat. Sí? Estem preparats? Doncs vinga, anem cap a la paret. Començarem. De peu, a la paret, sí? Els peus paral·lels, separats de la paret, més o menys un peu també. Sí? Recolzem l'esquena. No tocarà la part dorsal, ai, la part lumbar, no tocarà la paret, sí? No passa res, la curvatura natural. Les mans aquí al costat del cos i fem força a la paret quan fem l'apnea. La mirada al davant, sí? I pensant en créixer. Flexiona una miqueta genolls i pensant en estirar les cervicals. Les mans aquí. I començo. Des d'aquí. Inspira. Obrim costelles. Exhala. Inspira. Exhala. Inspira, obrim. Exhala. Mirada al davant. Inspira. Exhala, una més, inspira, exhala, deixa anar tot l'aire i fas l'apnea i obres costelles. Aguantes aquí, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Inspira, puja els braços, la mà plana a la paret, exhala. Inspira, exhala, segueix mirant al davant, eh? Inspira, exhala, deixa anar tot l'aire, apnea, obre costelles i apreta la paret. I aguanta, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Inspira. Braços a dalt. Aquesta posició costa una miqueta més aguantar les mans planes. Si no puc aguantar les planes, les giro. Inspira, sí, les miro les mans al davant. Exhala. Intentem aguantar planes. Inspira. Exhala. Inspira. Exhala. Una més. Inspira. Exhala. Deixa anar tot l'aire. Apnea. I obre costelles. Cinc, sis, set, vuit, nou i deu. Inspira. Baixa mans a poc, exhala. Posa les mans aquí al davant. Inspira, segueixo amb l'esquena a la paret. Exhala. Inspira. Exhala, pensem en créixer. Flexiona una mica braços, inspira, exhala, deixa anar tot l'aire, apnea, obre costelles i aguantes aquí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Inspira, mans davant del pit, exhala, inspira. Obrim, exhala, inspira, exhala, deixa anar tot l'aire, apnea, obre costelles i aguanta aquí, activa braços, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10, inspira, obrim costelles, exhala, braços a dalt. Inspira, exhala, inspira, exhala, deixa anar tot l'aire, apnea, obre costelles i fes tracció de braços a dalt, aguantes, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10, inspira. Exhala, baixa les mans davant del pit, inspira, recol·loca ombros, exhala,
Inspira. Exhala. Deixa anar tot l'aire. Apnea. Obre costelles. Activa braços. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Inspira. Mans primera posició. Exhala. Inspira. Exhala. Inspira. Exhala. Deixa anar tot l'aire. Apnea. Obre costelles i aguanta aquí. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Inspira. Exhala. Torno amb les mans a la paret. Ara al revés, amb la palma de la mà mirant enfora. Inspira. Exhala. Inspira. Segueixo estirant cervicals. Exhala. Inspira. Exhala. Deixa anar tot l'aire. Apnea. Obres costelles i aguantes aquí. Set, vuit, nou i deu. Inspira. Braços a 90. Exhala. Inspira. Fai tracció cap enfora. Exhala. Inspira. Exhala. Deixa anar tot l'aire. Apnea. Obre les costelles. I aguanta. Set, vuit, nou i deu. Inspira, braços a dalt. Exhala. Inspira, cadascú fins on pugui. Exhala. Inspira, allargant braços als dits. Exhala. Deixa anar tot l'aire. Apnea. Obre costelles i aguanta aquí. Set, vuit, nou i deu. Inspira. Baixa braços. Exhala. Torno aquí. Inspira. Mans al davant, aquí baix. Exhala. Segueixo amb l'esquena a la paret. Inspira. Exhala. Deixa anar tot l'aire. Apnea. Obres costelles i vas pujant braços. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Inspira i baixa, exhalant. Inspira, exhala. Inspira, exhala. Inspira, estira cervicals. Exhala, deixa anar tot l'aire. Relaxa la panxa. Apnea. I obre costelles i ves pujant braços. Aguantes aquí dalt. 8, 9 i 10. Inspira. I baixa pel davant. Exhala. Una vegada més. Inspira. Exhala, inspira, exhala, deixa anar tot l'aire, apnea, obres costelles i vas pujant braços. Aguantes aquí, 7, 8, 9 i 10, inspira. Baixa pel davant, exhala. I ara ens posarem de cara a la paret. Com ho farem? Peus paral·lels, sí? Agafo amb els braços rectes per agafar la distància. I des d'aquí col·loco una mà que es mira i l'altra mà. Alçada del pit, no aquí dalt als ombros, eh? Aquí davant del pit, sí? Mantinc peus paral·lels, braços aquí i una miqueta flexionats. Què hem de fer? Vigilar de no anar aquí al davant, d'acord? Si no,
fer una miqueta de força a la paret i com si volguéssim sortir enrere. Mantinc cervicals estirades, per tant, miro al davant i des d'aquí. Inspira. Obrim costelles. Exhala. Inspira. Exhala. Inspira. Exhala. Deixa anar tot l'aire. Apnea. Obre costelles i aguantes aquí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Inspira. Exhala. Inspira. Exhala. Inspira. Exhala. Deixa anar tot l'aire. Apnea. Obre costelles, fes tracció de braços enrere i aguanta. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Inspira. Una més. Exhala. Inspira. Exhala. Inspira. Exhala. Deixa anar tot l'aire. Apnea. Obre costelles i aguanta aquí. Vuit, nou i deu. Inspira. Exhala. Canvio les dues mans a dalt. No moc els peus. Els dits de les mans miren amunt i flexiono el cap a dintre. Sí? Des d'aquí. Inspira. Exhala. Inspira, exhala, inspira, exhala, deixa anar tot l'aire, apnea, obres costelles i actives braços amunt i aguantes aquí, 2, 3, 4, 5, 6, amb les mans en flex, 7, 8, 9 i 10, inspira, exhala, inspira, exhala, inspira, exhala, deixa anar tot l'aire, apnea, obre costelles i tracciona braços amunt i aguanta. Set, vuit, nou i deu, inspira, una més, exhala. Inspira, exhala, inspira, exhala, apnea, obre costelles, braços amunt, vinga, aguanta, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10, inspira, baixa braços a poc a poc, exhala, sí? I anem al terra. Si tenim el coixí, agafem el coixí. Si no tenim, no passa res. El posem aquí a la paret i ens assentem. Assentats, esquena ben recolzada a la paret i les cames aquí en flex. Sí? Des d'aquí, mirada recta, sí? El cap recolzat a la paret i les mans aquí a les cuixes. Inspira, exhala. Inspira, exhala, inspira, exhala, pensem en estirar cervicals, eh? Deixa anar tot l'aire, fes l'apnea i obre costelles, aguanta aquí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10, inspira, mans davant del pit, exhala, inspira, exhala, inspira, exhala, deixa anar tot l'aire, apnea i obre costelles. Set, vuit, nou i deu, inspira.
Braços a dalt. Exhala. Inspira. Penseu que els peus estiguin en flex. Exhala. Inspira. Exhala. Deixa anar tot l'aire. Apnea. Obre costelles. I activa braços. Vuit, nou i deu. Inspira. Mans davant del pit. Exhala. Inspira. Segueixo amb cervicals estirades. Exhala. Inspira. Exhala. Deixa anar tot l'aire. Apnea. Obre costelles i activa braços. Vuit, nou i deu. Inspira. Mans a les cuixes. Exhala. Inspira. Exhala. Inspira. Exhala. Deixa anar tot l'aire. Apnea. Obre costelles i aguanta aquí. Nou, deu, inspira, exhala. Molt bé, ara ens estirarem al terra, sí? I si tenim un alça, posarem els peus damunt de la cadira de l'alça que tinguem i les mans aniran a la paret, vale? Per tant, em col·loco que arribi les mans aquí a la paret i els peus, sí? A l'alça. Si no tenim l'alça, ho podem fer perfectament al terra. Vale? Tenim la mida presa, sí? I començo amb les mans a baix. Els peus en flex. Des d'aquí, la barbeta avall, vale? Estiro cervicals. Inspira. Exhala. Inspira. Exhala. Inspira. Exhala, deixa anar tot l'aire, apnea, obres costelles i aguantes, 15 segons. Onze, dotze, tretze, catorze i quinze. Inspira, mans davant del pit, exhala, inspira. Exhala, inspira, exhala, deixa anar tot l'aire, apnea, obre costelles i activa braços i aguantes aquí 15 segons. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 i 15. Inspira. Braços a dalt a la paret. Exhala. Inspira. Exhala. Inspira. Exhala. Deixa anar tot l'aire. Apnea. Obre costelles i aguanta 15 segons. Onze. 12, 13, 14, 15. Inspira. Segueixo aquí dalt. Exhala. Mans a la paret. Inspira. Exhala. Inspira. Exhala. Deixa anar tot l'aire. Apnea. Obre costelles. Apreta amb el taló de la mà a la paret, amb els peus en flex i aguantes aquí. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Inspira. Exhala. Mans davant del pit. Inspira. Exhala. Inspira. Exhala. Deixa anar tot l'aire.
Àpnea. Obre costelles, activa braços i aguantes aquí. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Inspira. Mans a les cuixes. Exhala. Inspira. Exhala. Inspira. Exhala. Deixa anar tot l'aire. Àpnea. Obre costelles i aguantes 15 segons. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Inspira. Exhala, mans al terra. Inspira, segueixo amb les cames aquí. Exhala. I ara farem el pont, vale? Inspira. Obre una miqueta els peus, les cames una miqueta cap enfora. Exhala. Si estem al terra, igual. Inspira. Exhala. Deixes anar tot l'aire. Fas l'apnea. Obres costelles. Amb la barbeta avall, a poc aixeques la cadera amunt i aguantes aquí dalt. Sis, set, vuit, nou, deu, onze, dotze, tretze, catorze, quinze. Inspira. I vas baixant a poc, vigilant que no s'aixequi la barbeta. Exhala. Inspira. Exhala. Inspira. Exhala. Deixa anar tot l'aire. Àpnea. Obres costelles i vas pujant la cadera amunt. Onze, dotze, tretze, catorze, quinze. Inspira. Baixa a poc, exhala. Anem a fer l'últim. Inspira. Exhala. Inspira. Exhala. Deixa anar tot l'aire. Àpnea. Obre costelles i aixequem cadera amunt. I aguantes aquí dalt. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Inspira. Exhala. Baixa a poc. Inspira. Exhala. I estirarem cames i estirarem braços. Apartem. Inspira, estiro cames i estiro braços. Exhala, la cama dreta per damunt i el braç esquerre per dalt. Si toca la paret, doncs farem força a la paret. Inspira, exhala, inspira, exhala, deixa anar tot l'aire, apnea, obre costelles. Onze, dotze, tretze, catorze, quinze. Inspira. Una més així. Exhala. Recordeu, el peu de sota en flex. Estem estirant tota la banda esquerra. Inspira. Exhala. Inspira, la barbeta avall. Exhala. Deixa anar tot l'aire. Apnea. Obre costelles. Dos, tres, quatre, cinc, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Inspira. Exhala. Canvi de cama. Canvi de braç. Inspira. Exhala. Inspira. Exhala. Deixa anar tot l'aire. Àpnea. Obre costelles.
11, 12, 13, 14, 15. Inspira. Exhala. Anem a fer l'últim. Inspira. Exhala. Inspira. Exhala. Deixa anar tot l'aire. Apnea. Obre les costelles. I aguantes. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Inspira. I vas baixant braços. Exhala. Descansa. Inspira. Ens aixequem de costat. Recolzem una mà i ens aixequem de costat. Exhala. Molt bé. Doncs això és tot. Espero que us hagi agradat, que pugueu practicar.